Molt bona gent, benvinguts a Gaming, benvinguts al Assetto Corsa. Estem al circuit de Spielberg o AU Ring. És una carrera sin voltes, com veieu és amb els cotxes, los Renault Super 5 GT Turbo Coupe d'aquella època, d'aquella copa que hi havia tan bonica en el circuit del Canyís. Suposo que més d'un ho recordarà, i si no, sempre teniu Google per mirar-ho. Bé, abans que res, us vull demanar disculpes per esta ausència que he tingut estos dies. I bé, hi ha un motiu. Vaig tindre un parell de setmanes de bastanta feina que em va treure tot el temps, diguéssim, com que diu. I després se li ha d'afegir un problema a l'ordinador, com ja sabeu, ja tenia petits problemes, em fallava, em donava errors i tot això, ja ho havia comentat en un vídeo. I bé, vaig acabar fent un formatès de disc dur per nassos, per collons, no hi havia més, del qual vaig perdre tota la informació que hi havia dins d'este disc dur, ja sigui els renders, els logos, perfils dels jocs, com l'American Track, l'Eurotrack, els mods no, perquè us tenia un disc dur a banda, això sí. I bé, ja sabeu, el que passa després de fer un format al disc dur és que s'ha de tornar a descarregar i instal·lar tot, ja siguin jocs, programes i històries. Bé, ja ho tinc pràcticament tot un altre cop a punt, em falten coses, estic recuperant dades, dades, ja m'enteneu, estic recuperant coses o tornar-les a fer. I bé, en principi tornarem a l'activitat de cada cap de setmana, un vídeo dissabte, un vídeo diumenge. Bé, per la meva part, res més que afegir, us deixo en la repetició d'esta carrera d'Assetto Corsa sin voltes, com us he dit abans. I bé, espero us agradi i ens veiem al següent vídeo. Adeu.